comences ja amb elles. Comences ja aquí, una mica. Clar, quan... Si vas lent o vas ben equilibrat, trigues i vas fent així. Sí, sí, no? Joder, no sé por qué. Ah, estàs bé, tio. Sí, és que ara m'he fixat en que anava així. Joder. T'he hagut una mica de punteta. Sí. Nova aquesta. Eh? És nova aquesta. Endavant, així. Jo no he fet mai. En sèrio? Puede Sí, sí, que abans les fèiem, sí que recolzava endavant, i ara... Com si fes així, voilà. Mentalitzar baixar així, sí que doblegues una mica, òbviament, perquè no fem l'espat, no arribem. Jo com a mínim, no? Jo crec que sí. Ah! Ah! Comencem aquí i la de grado, espatlla només. Vale. Dreta, esquerra, esquerra, dreta i ja està, ja està. Es tener la libertad de escuchar lo que quieras. La libertad de poner cualquier canción a la carta en Això ho cualquier fem malament, sé que dispositivo. va La endavant. libertad de saltar temas todas las veces que quieras, incluso en el móvil. La libertad de escuchar música sin conexión y, por supuesto, sin anuncios. Aquesta, Sí. aquí. Aquesta hauria d'anar així, com si fossi de 3/4, però de costat. A veure si fas així, quan hi ha perill que t'entronquis. Tu a vegades fas així, com que hi ha espai, que ara no t'has entroncat, però la primera Sí, sí, és la que... Ui, per això no et puc ni aixecar-te, perquè clar, estàs així, no tens